Bon dia, benvingudes i benvinguts tots en aquesta inauguració del 28è Seminari d'Estudi i Pràctica Jurídica. Agrair la coorganització de l'Escola d'Administració Pública, com sempre, i agrair també la presència aquí de la consellera de la Presidència en aquesta sessió inaugural, que, com sabeu, va del dret de l'igualtat de gènere. Encetem un tema que no havíem tractat en aquest seminari d'una manera monogràfica i que és prou important, que és d'una rellevància i d'una força social doncs, innegable i que creiem que necessita i que de la nostra implicació i de l'anàlisi jurídica que sempre s'intenta fer en aquestes sessions. Sense més, passo la paraula al director del Gabinet Jurídic. Bé, molt bon dia a tothom, gràcies a tots i a totes per haver vingut, especialment gràcies a l'honorable consellera, a la il·lustríssima senyora magistrada Montserrat Comas, a companyes i companys. Si recordeu, perquè veig algunes cares conegudes, fa uns mesos celebràvem un seminari amb aquest mateix format d'estudi i pràctica jurídica i parlàvem d'un tema que llavors era molt d'actualitat i que a hores d'ara continua estant molt d'actualitat, que era l'estat dels drets civils i polítics en el nostre país. Avui volem continuar parlant de drets. En definitiva, com a juristes és el que ens agrada, no? Parlar de drets, com més drets millor, com més temps parlem de drets millor, perquè bueno, és el que, del que hi entenem. No? Però avui ho farem sobre un tema que, com deia la directora, la Dolors Feliu, per diferents motius també és un tema de molta actualitat, que és el dret d'igualtat de gènere. Avui ens proposem parlar una mica de les principals contribucions legislatives que hi ha hagut en els darrers 40 anys i escaig de Constitució, que sens dubte molts han estat positius, però encara no hem arribat al final. Però també ens agradaria parlar molt de la situació de desigualtat de les dones, que avui continua sent una realitat comuna no només aquí, sinó també en els estats democràtics més avançats. Prova d'això són els esforços que s'estan fent també des de la Unió Europea en aquesta línia, però són encara molts els fronts oberts en relació amb el dret a la igualtat de les dones en tots els àmbits de la vida. I ens preguntarem també avui si amb aquests 40 anys de Constitució doncs, han servit per avançar en aquest àmbit, o si ens hem de plantejar que en una futura, i crec que esperem desitjable o propera reforma de la Constitució, determinats drets de les dones haurien d'estar expressament reconeguts i blindats en un text constitucional. Per exemple, la referència explícita a la llibertat sexual de les dones, a dir no o a dir sí, el dret a la igualtat de salari davant de la igualtat de treball, el reconeixement de l'embaràs i la maternitat com a situacions normals i necessàries en tota societat, i prohibir que les dones puguin ser discriminades ni directe ni indirectament, sobretot en l'entorn laboral. El reconeixement dels deures de cura inherents a la paternitat i a la maternitat. El principi de corresponsabilitat en les labors domèstiques i de la cura de fills i familiars i el reconeixement de la cura de persones a l'entorn familiar com a actuació de rellevància pública. La incorporació en el nostre sistema democràtic del principi de participació i representació paritàries que es plasmaria entre d'altres en el nostre sistema electoral a través de les llistes cremallera i, sens dubte, la garantia d'accions positives per trencar aquest sostre que a vegades esdevé un mur de vidre en tots els centres de decisió públic i privat. A més, es dona una altra circumstància, que és que l'atzar ha volgut que aquest seminari, aquesta jornada que celebrem avui, hagi coincidit en el temps en un acte que aquesta setmana s'ha dut a terme al Parlament de Catalunya, que el dia 1 de juliol es va celebrar la declaració del Parlament de les Dones i es va aprovar la declaració de 1 de juliol del Parlament de les Dones. Aquesta declaració ha de ser el naixement també d'un nou espai per transformar la societat, transformar-la en més justa, més diversa, més igualitària. I aquí deixeu-me tenir un record especial per unes dones que segur que el 10 de juliol haguessin volgut estar al Parlament amb les seves companyes i que perquè estan a la presó o perquè estan a l'exili no hi van poder ser. Són la presidenta Forcadell,
les conselleres Bassa, Serret i Ponsatí i les diputades Marta Rovira i Anna Gabriel. La declaració aquesta de juliol us convido que us la llegiu detingudament. Desenvolupa 6 apartats i detalla una mica els compromisos per la defensa dels drets humans de les dones, l'educació i la cultura com a eines per prevenir la discriminació, l'injustícia i la violència contra nenes i dones, els drets laborals i econòmics, la participació social i política, la salut i els drets sexuals reproductius i el dret de les dones a viure lliure de violències masclistes. I permeteu-me també que vagi acabant, però que us digui que el nostre col·lectiu, el col·lectiu de juristes, en aquest paper de transformació de la societat en l'àmbit d'igualtat, hi hem de tenir, o ens toca tenir, un paper molt actiu i destacat. És a dir, en aquesta voluntat transformadora nosaltres hi podem participar des de molts àmbits. Avui, jo, veient els ponents i la configuració de la jornada, crec que ho podem fer a través d'una triple mirada. Avui parlarem de la necessitat com a país d'aconseguir una triple mirada en 3 vessants. Governar amb ulls de dona, legislar amb ulls de dona i, sobretot, jutjar amb ulls de dona. Per això estic especialment content de les ponents que sentirem avui, la Núria Balada i la Mireia Mata com a representants de la primera mirada, és a dir, la tasca que es fa des de l'administració pública, des del govern, des de la gestió diària de l'administració perquè es pugui avançar en aquesta igualtat, la Núria Pomar, que analitzarà la igualtat de gènere en les polítiques de gestió pública, la Maria del Mar Pérez, companya del Gabinet Jurídic com a experta en drets, que ens explicarà com es plasma i com s'ha de plasmar aquests desitjos d'igualtat en les normes legals. I per últim, la il·lustríssima senyora Montserrat Comas i la professora Ujala Joshi, que representaran aquesta tercera mirada, no?, que és la del poder judicial, és a dir, la garantia de com s'han d'exercir aquests drets. I acabo. Repassant una revista de l'Associació de Dones Periodistes, que es va editar, crec que era l'any 2015, vaig trobar una reflexió d'una periodista que es diu Anna Ballina, que vaig creure que era molt interessant poder-la compartir. No? I per acabar, m'agradaria, per iniciar el debat i per deixar-la sobre la taula, no? Doncs que sigui un text que és molt breu perquè ens faci reflexionar una mica, entorn de la justícia i la igualtat de gènere. Diu així, diu, la justícia es representa habitualment encarnada en cos de dona. Amb els ulls embenats, sosté una balança que equilibra les parts en litigi. Aquesta metàfora visual dels valors d'imparcialitat, equanimitat i equilibri planteja, però, una pregunta que obre una infinitat de portes quan s'aplica una lectura de gènere. Pot oferir justícia en majúscules aquesta balança si la seva ceguesa es basa en un marc objectiu i igualitari per a homes i dones quan elles parteixen d'una situació històrica i social de desigualtat? I l'altra pregunta, és la imparcialitat neutra i escèptica una manera de perpetuar les desigualtats i discriminacions? Bé, aquestes qüestions que plantejo i deixo sobre la taula, espero que al llarg del matí es puguin anar debatent. Per acabar, dono la paraula a l'honorable consellera. Li agraeixo especialment que ens hagi volgut acompanyar en la inauguració d'aquest seminari. Tenim costum d'anar-ne fent al llarg de l'any, és a dir, que probablement aquest any en fem un altre i també estarem encantats de la vostra presència i acompanyament. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc, director del Gabinet Jurídic, directora general dels Drets i Assumptes Constitucionals, presidenta de l'Institut Català de les Dones, autoritats, amigues i amics, molt bon dia a totes i a tots.
I benvinguts en aquesta 28a edició del Seminari d'Estudi i Pràctica Jurídica, centrat avui en el dret d'igualtat de gènere. Val a dir que la vostra presència avui aquí, massiva, amb aquest auditori ple, doncs ja deixa clar quin és el vostre compromís i, per tant, gràcies i felicitats per ser aquí. De fet, una societat democràtica, una societat socialment avançada, hauria de permetre el ple desenvolupament de les persones que la integren, ja siguin homes o siguin dones, tots per igual. I avui dia sabem que aquesta realitat és lluny del seu enunciat. La lluita per la igualtat de drets i d'oportunitats neix quan les dones topem amb entrebancs per fer valdre la nostra participació plena en la societat. I sorgeix com una resposta necessària davant d'una definició restringida del que és ser dona, del que una dona pot fer, quin és el lloc que li és permès ocupar i com a pas per accedir a la llibertat de ser i a la llibertat d'actuar. Però les dones no ens trobem avui només amb entrebancs. Hem de fer front a atacs diaris que ens limiten la capacitat de moviments, de decisió, d'accés al món laboral i que condiciona la nostra manera de treballar, de divertir-nos i la nostra manera d'estimar. L'assetjament en l'entorn del treball és un atac, com ho és la discriminació per accedir als llocs de responsabilitat i de presa de decisió i l'exposició a violències sexuals en l'entorn d'oci. La violència masclista també ens ataca i ens colpeja allà on hauríem de sentir-nos més segures, com és en la intimitat de la parella i de l'entorn familiar. Però de tots els atacs que ens amenacen, vull posar l'accent avui en un de concret i que serà el tema del seminari, que és la justícia patriarcal que banalitza la violència contra les dones. Tenim una justícia masculinitzada que perpetua el que anomenem també violència institucional. I m'explico. El nostre sistema judicial és injust i indigne per a les dones, perquè consolida la pervivència d'estereotips i de mites entorn de les violències sexuals i de gènere i ha donat lloc a sentències inhumanes i totalment escandaloses. Penso en la sentència de la manada. Diguem-ho clar, perquè només la pressió i la mobilització popular han interpel·lat els jutges del Tribunal Suprem perquè finalment hagin confirmat que la víctima va patir una violació múltiple i no un abús sexual i així els ha permès d'elevar la pena de 9 a 15 anys de presó. Penso també en un cas recent que s'està jutjant aquests dies, la manada de Manresa. La Fiscalia ha acusat d'abusos sexuals i no d'agressió sexual els 6 joves acusats d'haver violat un rere l'altre, per torns, una nena de 14 anys. Això és violència institucional. Hi ha altres actors que també poden arribar a exercir-la, qüestionar el testimoni, retallar en prestacions, no oferir una informació adequada, la falta de formació de gènere, la falta de voluntat política, això també seria violència institucional. La justícia ha de ser un pilar fonamental en què se sustenti la protecció de les víctimes i de totes les dones. Amb sentències i actuacions com aquestes, les víctimes se senten encara més soles i vulnerables i els agressors se senten cada vegada més impunes. I és en aquest context que hem de seguir treballant per assolir una societat més igualitària o del tot igualitària entre homes i dones. Durant molts anys, el camí de la igualtat no s'ha aconseguit, perquè tot i la igualtat de dret, no hi ha igualtat de fet entre homes i dones. I per això, la maduresa democràtica ens reclama encara més fer un pas més enllà. Ara és l'hora d'enllaçar, ara és l'hora de renovar conceptes, d'aterrar i de concretar accions. Des del govern ho tenim molt clar i hi treballem intensament. De fet, ens hi hem conjurat. I per això, la propera setmana aprovarem el Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2019-2022.
Aquest pla desplegarà allò establert en la Llei d'Igualtat Efectiva i la Llei de Dret de les Dones a Erradicar la Violència Masclista. Perquè garantir la igualtat de gènere és inqüestionable i hem de dedicar tots els recursos i tots els esforços necessaris. Aquest dret ha de vertebrar totes les polítiques públiques, tant des de la teoria com des de les accions concretes. La formació és fonamental per al desenvolupament de les polítiques de dones i per això el govern també hem impulsat el Pla Director de Formació en Equitat de Gènere de Catalunya 2017-2020. Des d'aquesta perspectiva, el Gabinet Jurídic de la Generalitat s'obre com un espai clau de reflexió i d'estudi, d'investigació i de diàleg, amb la finalitat que els treballadors i les treballadores de l'administració coneguin les dimensions teòriques i pràctiques del marc normatiu relatiu a la igualtat de gènere. Aquest seminari, aquest d'avui, és fruit d'aquesta aposta formativa i recull tots aquells continguts fonamentals aportats des de les diferents disciplines i compta amb especialistes de reconegut prestigi que avui ens acompanyen. Treballar plegats és clau per abordar la problemàtica. Treballar plegats és clau per trobar els consensos necessaris i per actuar per posar-hi solució. Perquè les dones diem prou, no volem patir més atacs, no volem haver de defensar-nos constantment. Volem estimar, volem treballar, participar, decidir, governar. En definitiva, volem viure en igualtat de condicions, en plena normalitat i en una societat justa i lliure de discriminacions. Moltes gràcies pel vostre compromís, moltes gràcies per la vostra implicació i que tingueu una jornada amb aquest seminari molt profitosa. Molt bé, doncs ara farem un canvi de taula. Despedim el director del gabinet i a la consellera. Moltes gràcies, honorable consellera, director. I convidem a les dues ponents que accedir a la taula, que no són res més ni res menys que la directora d'Igualtat i la presidenta de l'Institut Català de les Dones, que estan amb nosaltres. He de dir que aquesta sessió del seminari s'ha fet des del primer moment consultant-les a elles, si ho veien, si implicant-se elles també en l'organització, amb el seu ajut, parlant de com es faria, en l'esquema, o sigui, elles també són autèntiques coautores també d'aquest seminari i com no podria ser d'altra manera, tenint en compte la seva direcció de les polítiques d'igualtat en la Generalitat de Catalunya i per tant la seva presència aquí no només és estructural i substantiva, podríem dir, de tots dos vessants. Volia remarcar també que s'emmarca també la seva presència doncs, en aquest, com ha comentat també el director del gabinet, en aquesta iniciativa també tan recent del Parlament de Dones, que abans comentàvem que ha fet un toc d'atenció en el que és doncs, l'empoderament de les dones, en la visualització d'aquest empoderament i el fer el possible, de vegades diu el filòsof que per fer una cosa real te l'has d'imaginar. I aquest poder de provar i d'imaginar i d'empoderar-te i de veure't amb aquest poder, doncs jo crec que està molt positiu per tota la societat. M'he trobat molta gent, com comentàvem abans, que aquesta imatge doncs, els ha impactat i els ha fet reflexionar que això és el que interessa, s'ho moure, trencar crostes i somoure la voluntat de canvi. No? Doncs sense més, passem a la ponència que ens farà la presidenta de l'Institut Català de les Dones, que es diu Criteris Generals de la Igualtat de Gènere,
i que ens expliqui una mica doncs, aquesta part central de la Generalitat que ella comanda en igualtat de gènere. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies, Dolors. Bueno, jo dic que crec que les paraules de la Dolors han sigut més que generoses. De fet, per mi també és un honor també doncs, compartir aquesta taula amb dues grans dones, feministes compromeses des de fa molts anys amb la lluita feminista. Jo crec que d'aquesta forma, en paral·lel a la iniciativa del Parlament de les Dones, d'aquesta forma col·laborant entre les dones és de l'única manera que podrem avançar. De fet, no s'ha dit, però crec que és important doncs, remarcar que aquest Parlament de les Dones, aquesta iniciativa doncs, que es va dur a terme aquest dilluns, és l'única iniciativa de consens que s'ha dut a terme doncs, a aquesta legislatura dintre del Parlament de Catalunya, de consens de totes les formacions polítiques. Per tant, jo crec que cedint també cada una de nosaltres els nostres espais de confort amb una única idea, doncs, serà així doncs, l'única forma per avançar de forma col·lectiva. Gràcies a la Dolors per l'organització, també doncs, per les paraules del director del gabinet jurídic, per tots vosaltres també doncs, per venir a formar-vos i a repensar doncs, el vostre dia a dia de les vostres tasques diàries, per cedir també aquest espai doncs, de feina diària a la formació sobre el dret a la igualtat de gènere. De fet, la història de les dones i el dret és poc coneguda, doncs se n'ha parlat relativament poc, doncs perquè històricament doncs, les dones han estat relegades també en un segon terme, i també històricament s'ha expressat l'experiència masculina de la vida davant doncs, del dret. I com sabeu doncs, vosaltres, com a preceptors també de dret dintre de l'administració de la Generalitat, el dret doncs, es conforma per normes, principis i procediments per construir amb categories doncs, universals o pretestament doncs, universals. I aquí doncs, és on específicament rau el problema, doncs, que el sistema jurídic ha erigit l'home com a l'eix de model i com a referència única de la qual s'efectuen doncs, les comparacions. El dret s'ha sexualitzat d'una única forma, que és la masculina, mentre doncs, el sexe femení ha estat doncs, irrellevant en la formulació de les diferents categories jurídiques. Per això és molt important doncs, remarcar que quan ens referim també a la igualtat de gènere hem de començar parlant en primer lloc de la construcció dels drets de les dones, ja que són elles doncs, les dones que han patit la subordinació, la discriminació tant social com jurídica al llarg dels anys, fet doncs, que ens ha permès doncs, afirmar que la desigualtat de les dones té unes arrels doncs, molt profundes i molt històriques. De fet, cal recordar doncs, també a nivell de normativa i a nivell doncs, de dones doncs, al llarg de la història que en el ple segle XVIII, en plena revolució doncs, francesa, ja Olympe de Gouges, escriptora i política feminista, va afirmar que la dona neix i roman igual a l'home en drets. Les distincions socials només poden estar fonamentades en una utilitat comuna. I per això doncs, aquesta reivindicació en favor doncs, de la igualtat doncs, malauradament va morir guillotinada. I un altre doncs, fet històric doncs, que també hem de tenir com a referent és i que també doncs, hem sentit doncs, moltes vegades al llarg de la història, però que no convé doncs, oblidar, és que fa més de 100 anys, 140 dones obreres del tèxtil van ser cremades vives a l'interior d'una fàbrica per demanar i reivindicar doncs, millores laborals i de seguretat en la indústria de Nova York en ple segle XX. Per tant, doncs, amb el pas dels anys i en la societat en què vivim doncs, podem caure a l'error doncs, que això és, doncs, són fets del passat o que doncs, eren d'una injustícia manifesta que han tingut lloc a la història però que estan superades. Moltes vegades doncs, es parla doncs, de la invisibilitat de les desigualtats.
però aquests fets doncs, van tenir lloc en uns anys i en uns moments polítics en què la participació plena de les dones no era més que un somni carregat d'utopia i ja ara està resolt. Tanmateix, jo crec que podem doncs, dirigir la mirada al nostre entorn més immediat doncs, i, doncs, com deia la consellera i el director, doncs, les discriminacions sexistes no estan avui en dia doncs, del tot superada. Com veureu després amb diferents dades doncs, que us podré aportar. De fet, també doncs, quan parlem del principi d'igualtat de gènere, hem de parlar doncs, que també és un principi i un concepte també complex i per tant doncs, no podem sostenir la idea que per eliminar doncs, aquesta desigualtat sexual només caldria incorporar les dones en l'estructura de drets en les mateixes condicions que els homes. De fet, i el feminisme doncs, contemporani no solament parla de les discriminacions directes i indirectes, sinó també doncs, parla de la subordinació de les estructures patriarcals en els àmbits del dret i de la manca doncs, de dret femení, en definitiva. Parla també de la necessitat no només d'afegir les dones en el món que ens ha vingut donat, sinó també de reconstruir el món per eliminar també el sexisme de les diferents estructures socials, econòmiques i polítiques. De fet, el model d'igualtat formal, és a dir, la igualtat a les normes, no es va assolir fins a la segona meitat del segle XX, que de fet doncs, històricament és molt recent. Aquest reconeixement doncs, va també suposar un important avenç perquè per primer cop es va reconèixer les dones com a subjectes de dret. Es va iniciar en l'àmbit internacional també doncs, gràcies a l'esforç de diferents grups de dones feministes de diferents països que van posar en l'agenda també internacional el dret de les dones com un dels grans reptes de la democràcia moderna i del desenvolupament humà. De fet, doncs, són molts els exemples, moltes de les conferències internacionals, la de Mèxic, la de Nairobi, la de Beijing, de fet, l'any que ve doncs, en fem 25 anys d'aquella conferència, o convencions internacionals com la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra les dones del 1979. Que també doncs, han generat totes aquestes convencions internacionals, han generat doncs, eines jurídiques per la lluita contra la discriminació, modificant també doncs, el concepte de discriminació. De fet, la Conferència Mundial de Drets Humans, celebrada a Viena el 1993, ja va afirmar que els drets de les dones també formaven part dels drets humans i en alguns dels treballs internacionals posteriors a la Conferència de Viena s'ha afirmat amb contundència que les violacions de drets humans de les dones són un atemptat també contra la societat i contra el desenvolupament i la pau. A Catalunya, de fet, hem assistit doncs, a la incorporació també de les reivindicacions internacionals i hem de recordar com a pioners també que Catalunya va ser capdavantera a nivell doncs, de la Unió Europea en l'aprovació del 2001 de la primera llei d'avaluació de l'impacte de gènere en les normes. De fet, la llei 4/2001 de 9 d'abril que exigia també doncs, l'elaboració preceptivament d'un anàlisi per desvetllar les diferències de gènere i les conseqüències que tenen per les dones i els homes les normes aprovades pel govern, perquè el dret no només doncs, es limita a descriure la realitat que existeix, sinó que configura i fa també doncs, una distribució de béns i recursos. Des d'aleshores, miro una de les juristes de l'Institut Català de les Dones, la Maria Àngels Jansana, a qui aprofito doncs, per qualsevol consulta al voltant de la normativa en perspectiva de gènere, podeu recórrer amb ella, que des d'aleshores, des de l'Institut Català de les Dones, hem pogut doncs, realitzar més de 4.000 informes d'impacte de gènere. I en aquest punt doncs, cal recordar que de fet doncs, hi ha la llei 17/2015 d'igualtat efectiva entre dones i homes ja amplia l'àmbit objectiu de l'elaboració d'aquests doncs, informes d'impacte de gènere
que han de ser presents en les normes, també en les disposicions i en les polítiques que aprovi i executi també doncs, el govern i especialment si d'aquests informes es deriven mesures també doncs, prescriptives de correcció de les desigualtats. Per tant, doncs, creiem que els informes d'impacte de gènere és una bona eina jurídica per corregir doncs, aquestes desigualtats. De fet, si analitzem també el marc jurídic català, uns anys després, de fet doncs, el 2001, ja l'Estatut de Catalunya doncs, ha incorporat diferents articles, de fet el 19 i el 41, en els quals s'afirma doncs, que els drets de les dones i la necessitat també d'incorporar la perspectiva de gènere a tots els nivells i a totes les etapes dels processos polítics. De fet, l'article 19 diu textualment totes les dones tenen dret al lliure desenvolupament de llur personalitat i capacitat personal i a viure amb dignitat, seguretat i autonomia, lliures d'explotació, maltractament i tota mena de discriminació i continua, les dones tenen dret a participar en condicions d'igualtat d'oportunitats amb els homes en tots els àmbits públics i privats. De fet, igual que l'article 19, també doncs, l'article 41 exigeix la incorporació i la inclusió de la perspectiva de gènere en tota l'acció dels poders públics. Doncs, perquè un estat democràtic que s'ha construït doncs, a partir doncs, també de la incorporació real de les necessitats i dels drets de les dones en l'acció de govern ha d'incorporar doncs, aquesta necessària perspectiva de gènere. Com sabeu, en el desenvolupament d'aquests drets ja constituïts en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, se'n deriven també dues normatives molt importants a Catalunya, la llei 5/2008 del dret de les dones a erradicar la violència masclista amb també doncs, l'objectiu de fer impensable que aquesta violència existeixi i evidentment doncs, perseguir-la amb exigència i el màxim d'impunitat doncs, possible. I la llei 17/2015 d'igualtat efectiva de dones i homes amb l'objectiu doncs, també de promoure una societat on les dones i els homes puguin desenvolupar també els seus drets i llibertats en total igualtat. De fet, doncs, aquestes lleis, per primer cop en les nostres històries jurídiques, es dirigeixen no només a lluitar contra la discriminació, sinó que aquí inclouen la idea de desenvolupar també els drets de les dones i incloure també en els nostres sistemes de dret i l'autonomia i la llibertat i la igualtat i el feminisme. D'aquesta manera, jo crec que podem afirmar doncs, que s'està també doncs, produint un canvi històric, cosa que representa també un pas d'una doncs, situació en la qual les dones estem tractades en els àmbits jurídics des de la perspectiva de la discriminació, assumir doncs, que s'ha de tenir en compte les dones per repensar també un nou model social i un nou model de drets. Però malgrat jo crec que tota aquesta normativa que hem elaborat doncs, els darrers anys, malgrat tots aquests avenços legals, no n'hi ha prou, evidentment, doncs, només dirigint la mirada doncs, a diferents sentències o doncs, a diferents pràctiques jurídiques perquè, per veure també doncs, que hi ha una clara insuficiència del model d'igualtat formal. Així com us deia amb dades del 2008 sobre la situació de les dones a Catalunya elaborades per l'Observatori d'Igualtat de Gènere, se'n deriven doncs, que aquestes modificacions legislatives no han tingut un impacte immediat en la nostra societat. De fet, us en diré unes quantes per fer doncs, una reflexió doncs, a nivell conjunt. De fet, les dones a Catalunya cobren de mitjana aproximadament un 14% menys que els homes, mentre que contrasta amb que l'any 2017 a les universitats catalanes més de la meitat doncs, de les matriculacions van ser femenines o només cal veure doncs, que només un 20% de
participants en els consells d'administració de les empreses més cotitzades són dones i la taxa d'ocupació de les dones en el quart trimestre del 2017 va ser del 48,7% femení, en contraposició al 58,5% masculí. Per tant, amb tota aquesta normativa doncs, elaborada a nivell jurídic, encara no hem arribat a una igualtat real. En el mateix sentit, doncs, també es pot consultar diferents informes, de fet, doncs, com l'informe del 2019 sobre igualtat entre dones i homes a la Unió Europea, és a dir, no és una pràctica que succeeix només a Catalunya, sinó a nivell internacional, doncs, on ja es manifesta la involució en l'àmbit dels drets de les dones i la igualtat de gènere a la Unió Europea o doncs, diferents índexs, com l'índex d'igualtat de gènere elaborat per l'Institut Europeu de la Igualtat de Gènere, per citar doncs, documents, els documents més recents en els que ja es manifesta als estats membres de la Unió Europea aquest doncs, pas tan lent, aquest pas de tortuga en matèria d'igualtat de dones i homes. Per tant, jo crec que podem afirmar doncs, que aquests diferents caràcters estructurals dels factors que incideixen en les desigualtats expliquen també doncs, aquesta lentitud i que encara es fa necessari també reivindicar amb esforç la presència de les dones en tots els àmbits. De fet, des del Govern de la Generalitat, com ja deia abans la consellera, s'està situant doncs, com a prioritat de la seva acció política l'atenció i el benestar a les persones i aquesta atenció, per tant, doncs, no pot ser possible si no donem també resposta a la complexitat i a les dificultats de la vida quotidiana de les dones. Per això prioritzem doncs, l'acció de govern en la propera aprovació del Pla Estratègic de Polítiques d'Igualtat de Gènere 2019-2022, en el qual doncs, s'ha elaborat des d'una concepció també integral perquè les polítiques de dones tenen a veure també amb tots els àmbits de la societat. De fet, el concepte d'igualtat implícit en aquest nou document estratègic reconeix també el valor de totes les persones, però alhora també té en compte les diferències entre dones i homes en la societat i entre les aspiracions i les necessitats d'unes i les altres. I de fet, aquesta concepció d'igualtat també rau amb la diferència entre homes i dones i no s'entén doncs, com una desigualtat, sinó com un reconeixement de les condicions específiques de partida d'un grup de població a un altre, imprescindible també per adoptar mesures oportunes en la consecució d'aquesta igualtat. De fet, ja diferents estratègies internacionals figuren actuacions positives com a una fita per tal d'eliminar les desigualtats de gènere. De fet, aquest pla té com a fita temporal del 2022 i correspon també doncs, a un vuitè cicle de planificació de polítiques de la Generalitat i s'ha elaborat també a partir de l'experiència de tot l'equip de l'Institut Català de les Dones i també doncs, dels diferents departaments de la Generalitat de Catalunya. Una altra eina que també considerem estratègica i específica per avançar cap a la igualtat real és el Pla Director de Formació en Equitat de Gènere 2017-2020. De fet, doncs, la manca de capacitació és un problema també que impedeix també que es duguin a terme doncs, diferents missions dintre de la incorporació de la transversalitat de gènere a les polítiques públiques. Per tant, doncs, creiem que la formació és una condició sine qua non per consolidar aquestes competències i aquestes capacitats tècniques. De fet, ja les diferents normatives, la llei 5/2008 i la llei 17/2015, ja situen doncs, i fan especial èmfasi en la necessitat també de formar les capacitats doncs, dels diferents interlocutors per tal d'incorporar doncs, aquesta perspectiva de gènere.
Doncs aquest pla, de fet, doncs, neix amb la voluntat doncs, que plantegen ja les diferents normatives, per tant, doncs, que l'Institut Català de les Dones continuï dissenyant, impulsant i coordinant les polítiques d'igualtat de gènere amb tots els departaments de la Generalitat de Catalunya. De fet, doncs, les diferents estratègies d'aquest pla es marquen a diferents àmbits de treball, però sobretot amb la necessitat de capacitat en els alts càrrecs, com tota la línia de comandament de les administracions públiques i els càrrecs electes. De fet, tenia per aquí la Núria Pomar, allà. En destaca també el primer postgrau específic de polítiques d'igualtat de gènere, coorganitzat amb l'Escola d'Administració Pública i gestionat doncs, per l'Institut Interuniversitari d'Estudis i Gènere, l'IDG, doncs, que s'encomana doncs, per tal de formar i repensar també les polítiques d'igualtat de gènere amb tots els departaments de la Generalitat. Però se'n deriven doncs, actuacions conjuntes amb tots els departaments, doncs, igual doncs, que aquesta formació que duem a terme aquest matí. De fet, com deia, jo diria que al principi de la meva intervenció, les lleis en general per si mateixes no tenen doncs, un... malauradament no tenen un efecte transformador immediat de la realitat. De fet, ho deia la consellera, cal també doncs, voluntat política i la pràctica també de la seva aplicació, els recursos també necessaris i bàsicament discursos també que empoderin i transformin el món. Si els discursos jurídics, malauradament, doncs, continuen siguin doncs, totalment masclistes i patriarcals, evidentment no ho són tots, però evidentment doncs, veuen exactament del mateix sistema patriarcal que la gran majoria doncs, d'institucions, doncs, les dones continuarem sent doncs, discriminades i tractades de diferent manera que els nostres companys. Per tant, doncs, les reformes legals, tot i que es presenten com a protectores de les dones, continuen doncs, fent aquest efecte discriminador. I aquesta doncs, igualtat entesa com a possibilitat d'incloure en els nostres catàlegs de drets els projectes socials i personals de les dones és necessària per vincular-nos també a aquesta realitat. Jo crec que no és només l'objectiu legislar perquè les dones siguin doncs, iguals en drets, sinó que és necessari legislar per posar fi en aquests models que han exclòs les dones d'abraçar doncs, allò que haurien de tenir per construir un món doncs, més just i més lliure. Tot i les dificultats, en aquest complicat també intercanvi entre la vida i el dret, des de l'Institut Català de les Dones apostem també per la utilització del dret com a instrument de canvi de situacions, de les situacions de les dones. I per això jo crec que són necessàries jornades com les d'avui, per tant, doncs, per repensar conjuntament, formar-nos i incorporar també la perspectiva de gènere al nostre dia a dia. No afegiria res més i no sé si després farem un petit torn de paraules i no sé si li cedeixo la paraula a la Mireia. O... Primer, farem sí? Ah, per. Moltes gràcies, presidenta de l'Institut Català de les Dones. Jo crec que és una gran esperança el fet del pla que s'aprova i jo crec que també voldria ressaltar de la teva intervenció dues coses. Una és la quantificació de la situació de la discriminació. Jo crec que aquí, com deia la membre de Nacions Unides Dones, Begoña Lasagabaster, tot el que no està quantificat no existeix. I de vegades doncs, jo crec que hem de partir d'aquesta situació objectiva, de quina és la situació. I la segona, el teu focus sobre tot el tema de les lleis, del jurídic. Jo crec que de l'entramat que tenim en aquests moments sobre la taula, si és suficient, si és no. I jo crec que aquí, en aquesta sala, tot ple d'operadors jurídics, sí que podem dir que, i ho estem veient, que de vegades és la llei, de vegades és el que
com hem d'interpretar aquesta llei. Els ulls que deia abans el director del gabinet, que evidentment han de ser uns ulls tenyits d'aquest dret a la igualtat, i aquí estem segurament per analitzar una mica amb la vostra ajuda aquesta mirada. No? I sense més, per continuar avançant, diguéssim, en aquesta mirada, li passaria la paraula a Mireia Mata. Ella és la directora general d'Igualtat del Departament de Treball, amb temes, com també s'ha dit abans, tan rellevants sobre la taula, doncs, com pot ser la igualtat d'oportunitats, la bretxa salarial, els assetjaments sexuals, per exemple, en el treball, i també sobre la taula, doncs, temes, doncs, ben bé d'empoderament de la Generalitat, com tenim ara compartint el tema d'una negociació amb l'Estat sobre el registre dels plans d'igualtat. Sabeu que estem lluitant aquí amb les competències de l'Estat, ens van declarar inconstitucional una part de la llei 17/2015 d'igualtat efectiva en aquests temes, i estem lluitant, doncs, ara també per poder fer efectivament polítiques en aquest tema. Però li deixo que ella prengui la paraula. Moltes gràcies, Mireia, tens la paraula. Moltes gràcies, Dolors. Jo m'afegeixo a les paraules de la Núria, de la teva extrema generositat. Aquí, diguéssim, ha estat la teva feina, doncs, que ha fet possible aquesta jornada, de la qual, permeteu-me que us digui que estic encantada de veure tanta gent, i tanta gent tan clau i tan estratègica, doncs, amb aquests temes que a l'Institut Català de les Dones, a la Direcció General d'Igualtat, al Departament, al Govern de la Generalitat, a la gent d'aquest país, doncs, ens interessa i ens preocupa tant. I tanmateix, jo penso que la gent que veniu del món jurídic sou la gent que ens podríeu dir, o que podríeu acreditar, que diguéssim, els deures, com a mínim els deures legals, els teniu fets, perquè de declaracions, començant per aquella de la Revolució Francesa que invocava la Núria, no? Aquella igualtat, llibertat, igualtat, fraternitat, llavors vam descobrir que la fraternitat només es referia justament als homes, no? Que eren tots iguals als homes. Per això nosaltres, les dones, l'any passat, i espero que molts homes també, vam votar i vam aconseguir que es reconegués també el neologisme sororitat, que és la versió femenina de la fraternitat. Tant de bon dia no hàgim de fer la fraternitat dels homes i la sororitat de les dones, sinó que com a éssers humans en tinguem una de sola. Però de moment exercim sororitat, que jo crec que és el que va fer possible que el dilluns al Parlament ens trobéssim tantes dones, de tantes maneres de pensar diferent, de tantes visions diferents, i la sororitat és la que ha fet que avui fem possible aquesta taula. Jo crec que a nosaltres ens agrada, crec que és la nostra manera de treballar, posar-nos de costat i no buscar el que ens diferencia, que sempre hi ha coses que ens diferencien, sinó el que ens uneix, que en aquest cas és molt clar. Jo us deia que a nivell jurídic, a textos legals, n'hi ha molts i molt abundants que reconeixen la igualtat dels homes i de les dones. A efectes, doncs, del món laboral, hi ha l'Organització Internacional del Treball, l'any 1911, fa una declaració que diu a igual feina, igual salari. Per tant, resulta que han passat més d'un segle. De fet, fa falta que passin 114 anys perquè el govern de la Generalitat hagi de tornar a aprovar un altre text que diu que és la llei d'igualtat efectiva. Per tant, tenim lleis d'igualtat, però ens fa falta lleis d'igualtat efectiva. A mi m'agradaria molt que d'aquí 20 anys o d'aquí 120 anys ningú hagi d'aprovar un text que es digui llei d'igualtat efectiva o requete efectiva, i ens deixem de tantes paraules i, si me permeteu, de tantes lleis que ja les tenim, sinó que hàgim aconseguit com a societat i com a persones, doncs, implantar l'execució o l'efectivitat d'aquestes lleis. L'Angela Davis deia que el feminisme és la idea radical de que una dona és persona. Per tant, si ho hem de fer, diguéssim, amb el filtre del feminisme i hem de ser feministes, doncs som feministes. Perquè que una dona sigui persona vol dir que té drets, i que té drets vol dir que té dret a ser tractada igualment que un home, i té dret a viure lliure de la violència sexual. I això sabem que no passa. I com que això sabem que no passa, aquí hi ha un tema de conculcació molt greu dels drets de les dones. I no estem parlant de les dones com a persones, éssers agregats, una persona més una persona més una persona, una dona més una dona més una dona, sinó que les dones som discriminades pel fet de ser dones i com a col·lectiu.
Per tant, crec que s'imposa una reflexió i una reflexió seriosa, però en qualsevol cas, no tant, al meu parer, sobre normes, perquè normes en tenim i en tenim moltes, sinó com baixem aquestes normes, com apliquem aquestes normes o com ja d'una vegada curtcircuitem aquest masclisme estructural que fa possible que, tot i que hi hagi moltes normes, resulta que continuen passant les coses que passen. I quines són les coses que passen? Jo us parlaré del món laboral perquè és el que té competència la meva direcció general i és el que m'han demanat doncs, que parli. El món laboral, faig l'apunt, remunerat i que passa via contracte. Quan a vegades diuen això de que les dones van començar a treballar, perdoneu, les dones, des del principi dels temps, som les manufactureres de l'únic producte imprescindible per la supervivència de la raça humana, que són les criatures. Per tant, les dones han treballat sempre, els homes també, però val la pena apuntar-ho. Com us deia, el treball retribuït, el treball contractual reconegut en drets, va ser pensat inicialment doncs, pels homes. Per tant, avui, 5 de juliol del 2019, les dones continuem sent considerades en el món laboral com unes intruses, com unes nouvingudes, com unes arribades. Aquesta és l'única manera d'enfocar-ho, perquè si no seria absolutament insuportable, tornant al principi del feminisme, de que una dona és un ésser humà i per tant té els mateixos drets, com us deia, seria insuportable tolerar les dades que ens diuen que les dones a Catalunya, però pràcticament arreu d'Europa, estem cobrant una quarta part menys del salari per fer la mateixa feina. A Catalunya el tenim quantificat amb l'estudi de bretxa salarial que va impulsar la meva consellera enyorada Dolors Bassa el 2016, que quantificava oficialment que a Catalunya tenim una bretxa que ronda entre el 23 i el 25%. Això quan jo vaig a un institut i pregunto a un noi i una noia que estan sentats de companys si estarien d'acord que havent fet els mateixos deures perquè se'ls han copiat, amb un li posin un 6 i l'altre li posin un 8, tota la classe clama i diu que això no pot ser, que això és una injustícia i que tal. I en canvi, com pot ser que les dones continuem suportant doncs, aquesta bretxa salarial? Com pot ser que les dones continuem suportant que hi hagi un 67% de les empreses catalanes que no tenen ni una sola dona en els seus consells d'administració? Com podem continuar suportant aquesta pèrdua del talent femení? O com podem continuar suportant que la parcialitat en un 80% l'estem visquent les dones i no la visquem i no l'exercim per plaer, sinó que la gran majoria d'aquestes dones que treballen a temps parcial manifesten obertament que ho fan senzillament per poder portar els fills a l'escola, per poder tenir cura de les persones dependents, per poder tenir cura de les tasques domèstiques. I això no s'acaba així, perquè naturalment treballar menys temps, agregat a les baixes per maternitat, agregat a aquesta precarietat i aquesta bretxa salarial, el que vol dir és que al final de les nostres vides, amb dades també doncs, objectives, vol dir que les pensions de les dones són una mitjana d'un 30% menys. Per tant, que dones treballadores que existeixen en el nostre país avui visquin al final de les seves vides, que afortunadament cada cop són més llargues, a la precarietat, això, senyores i senyors, és una cosa insuportable en una societat que no som una societat africana, no som una societat pobra, no som una societat en què faltin els recursos com a mínim per la subsistència digna. Per tant, cal revisar aquest nostre sistema laboral, aquest nostre sistema doncs, que permet encara a data d'avui doncs, aquestes desigualtats. Avancem i avancem molt, però la Simone de Beauvoir deia: tingueu sempre present que bastarà qualsevol crisi social, religiosa o econòmica perquè les dones perdin els drets que havien adquirit. I això, que és una frase que ella la va escriure cap als anys 50, és de trista i rabiosa actualitat i ho hem viscut amb la darrera crisi econòmica, on qui més va patir van ser les dones, no necessàriament amb desocupació, a vegades doncs, l'ocupació amb dones s'ha mantingut, però sortint d'aquesta crisi, qui ha acabat més precaritzat ha estat el col·lectiu de les dones. Recordo també que la taxa d'ocupació de les dones continua sent més baixa i els salaris doncs, també inferiors.
I jo deixo la reflexió perquè no és d'aquest àmbit, però si en aquesta crisi política que estem vivint a Europa no també serem les dones unes de les que sortirem doncs, més mal parades. Per tant, sempre alerta. Les dades de violència en els llocs de treball, jo vull aquí també recordar que justament el treball retribuït, remunerat, fora de les llars, ha estat el gran pas perquè les dones assolim la nostra independència, que no vol dir altra cosa que no dependre de ningú, ni del pare, ni dels fills, ni de l'home, ni de cap institució, ni de ningú altre que de nosaltres mateixes. El treball, que és el gran salt de les dones, el treball remunerat, que és el gran salt de les dones cap a la seva independència, continua sent un àmbit no segur per a les dones. En la darrera enquesta que tenim sobre seguretat a Catalunya, es manifesta que entre els motius que tenen les dones de ser víctimes d'assetjaments sexuals i d'agressions, per tant, estem parlant ja de nivells molt alts doncs, de violència contra les dones, en el cinquè lloc es manifesta que és el lloc de treball. Per tant, un 11,9% de les dones catalanes declaren que en el darrer any han patit violència en el seu lloc de treball. Un 11,9% de les dones que han patit violències, no del conjunt de les dones. Però hi ha una enquesta europea que és molt més flagrant, que diu que una de cada dues dones europees ha patit assetjament sexual en el lloc de treball. I això és molt greu, perquè les persones que tenim la fortuna doncs, de treballar a la feina ens hi passem moltes hores i, a més, tot el que passa a la feina són coses que t'emportes a casa i quan no treballes també ho estàs patint. Per tant, aquesta és una xacra que hem de combatre. Perquè si resulta que el treball és la manera de que les dones puguin viure de manera lliure i autònoma, no podem permetre que els llocs de treball siguin llocs no segurs. I les violències contra les dones, crec que ara tots ja hi hem arribat a aquesta conclusió i tots ho sabem, no són un tema personal, no són el cas d'aquella dona perquè té aquella edat, perquè té aquella posició o perquè va vestida d'aquella manera. La violència contra les dones és un tema estructural, és un tema que les dones pateixen pel fet de ser dones i per tant és un tema que s'ha d'abordar de manera estructural. La prova evident de que les violències que pateixen les dones no són temes personals és que els agressors no ho són d'una sola dona, sinó que els agressors són agressors sistèmics. Darrere una agressió, i sobretot darrere una agressió no resolta, n'hi ha una altra i una altra i una altra. Denunciada o no denunciada, reconeguda o no reconeguda. Però les agressions són temes sistèmics i són temes estructurals. Per tant, dues coses que jo em permeto fer avui aquí. Una és proposar i explicar-vos l'abordatge estructural que en fem. Atès que aquest no és un tema personal, no és una situació que visqui una persona, no és una situació que es doni entre dues persones concretes, òbviament ho és, però en tot cas el problema és de l'estructura laboral, crec que la primera cosa que hem de fer, totes les persones de l'entorn, totes les persones responsables que en aquesta sala ho som, és no posar-nos de perfil. A les moltes xerrades que tenim l'ocasió de fer des de la Direcció General d'Igualtat, en matèria d'assetjament, quan parlem d'aquell company que fa aquelles bromes que potser ella es pensa que són divertides i no ho són, quan aquella persona que s'acosta més del que l'altra persona està percebent que és prudent, per no hi ha dir aquelles reunions en les quals es decideixen les coses i les quals es veta específicament la participació de les dones, totes aquestes coses que també són discriminacions, que també són agressions contra els drets de les dones, i molta és la gent que fa així. I moltes són les persones que ens diuen jo això també ho he viscut i us convido a fer aquesta reflexió diguéssim a dintre vostra. Per tant, no ens podem posar de perfil, no podem pensar que això és un problema d'aquelles dues persones o és un problema d'aquella víctima i sobretot no pensem mai sort que no em passa a mi. I intentem fer sempre allò de dir si li passa a ella, em passa a mi. O el que diguem les feministes, si ens toquen a una, ens toquen a totes. Un assetjament dintre d'una empresa és un problema de l'empresa, no és un problema de la víctima, és un problema de l'empresa. Com us deia, com que aquests són uns temes estructurals, són uns temes sistèmics, des de la Direcció General d'Igualtat el que fem és fer-ne un abordatge estructural i un abordatge sistèmic. I per fer això tenim dues eines, que jo us apunto,
que crec que és bo que coneixeu, jo crec que la gran majoria de vosaltres, entre vosaltres hi ha companys i companyes de departament i d'altres departaments en qui treballem. D'una banda, doncs, el que treballem és amb els plans d'igualtat. Com us deia, per nosaltres qualsevol de les discriminacions enumerades, la bretxa salarial, la incapacitat de la promoció horitzontal o vertical, la parcialitat obligada per la inflexibilitat de les empreses, la dificultat a accedir a qualsevol promoció, benefici que ajudi a corresponsabilitzar la vida personal amb la vida familiar, que sempre acabem pagant les dones, per nosaltres això també són discriminacions. Evidentment és un altre nivell de discriminació, però també són discriminacions. I per combatre això el que fem és treballar amb els plans d'igualtat. La Dolors Feliu doncs, ara mateix apuntava doncs, un tema doncs, jurídic, els plans d'igualtat, que fins al mes de març doncs, d'aquest mateix any eren obligatoris per a les empreses de més de 250 treballadors i treballadores, i a partir d'aquest doncs, any també ho serà per les empreses de més de 50 treballadors i treballadores. Nosaltres intentem fer d'aquesta doncs, norma virtut i per tant nosaltres intentem fer entendre a les empreses que el fet de tenir un pla d'igualtat no és una obligació sinó que és una oportunitat que en una empresa doncs, hi hagi mesures d'igualtat, de garantia d'igualtat entre homes i dones és una forma doncs, de millorar de fer sentir millor doncs, el conjunt d'aquella organització empresarial a part d'un tema de mera justícia i de més compliment doncs, normatiu. Per tant, nosaltres treballem amb aquests plans d'igualtat que us convido a conèixer i us convido doncs, a posar-vos també aquestes ulleres liles quan en els vostres àmbits doncs, parleu d'aquesta matèria. Els plans d'igualtat són l'instrument, l'eina que ens ajuda a posar-nos les ulleres liles quan parlem del món empresarial i que a més tenim ratificat no només a nivell català i estatal sinó a nivell europeu que són les eines doncs, més eficients en aquesta matèria tan complicada que tenim de gestionar, perquè la bretxa salarial, les desigualtats, les discriminacions que patim les dones, lamentablement no són un tema doncs, local, sinó que són un tema universal, són un tema doncs, que portem amb l'ADN dels humans que ens hem d'anar expulsant. L'altra eina amb la qual treballem, que també l'he esmentada doncs, de passada, són els protocols d'assetjament. Totes les empreses, totes, tinguin un treballador o 5.000 treballadors, estan obligades a tenir aquests protocols en contra de l'assetjament. Però jo us demano i us reitero doncs, aquest compromís amb aquests protocols d'assetjament. Un protocol d'assetjament és allò que hi ha penjada darrere la porta dels vestidors o darrere l'entrada o a la sala o al menjador o allà on sigui, però és un instrument que hem de fer servir activament. I és dir, aquest és el meu protocol, encara que a mi no em toqui mai, perquè si jo vull protegir la integritat de les persones que hi ha en la meva organització de treball, necessito ser molt conscient que el protocol és per tots i per totes. I poso el tots al davant, perquè em sembla una evidència, però crec que cal dir-ho, i és que en aquesta lluita contra les discriminacions i les desigualtats, si no ho fem junts, dones i homes, no ens en sortirem. I si els homes no sou els primers que ens ajudeu a dir a un vostre company aquestes brometes que fas sobre com són les dones i com és la seva anatomia no fan gràcia, serà molt més difícil. Els homes sou companys, o podeu ser companys, de dones i el que segur és que heu nascut d'una dona. Per tant, no és un tema de que si jo sóc home, això no va amb mi. Si ets home, naturalment va amb tu, com amb les dones va la defensa dels drets dels homes, del col·lectiu LGTBI, de la protecció del medi ambient, etc. Quan parlem de drets humans, no estem parlant de drets d'un col·lectiu, sinó que estem parlant de drets que són de tots i de totes. Per tant, demanar-vos doncs, aquesta mirada estructural, demanar-vos que ens ajudeu amb aquests instruments i demanar-vos després quan amb l'aplicació de cadascuna d'aquestes normes i amb tota la casuística que us arriba a vosaltres, intenteu sempre tenir present que quan les dones parlem de violència no parlem d'una relació interpersonal, sinó que el que estem fent és intentar fer un abordatge, una mirada global. Si no resolem un assetjament, o si el resolem en fals, dient doncs portem la víctima en un altre lloc de treball, en un altre àmbit, l'únic que estem fent és permetre a aquell agressor que repeteixi aquella actitud
amb una altra dona i segurament buscarà una dona més feble que no tingui la capacitat de fer aquella denúncia. Per tant, aquest és un repte, i aquest és un repte molt gran que, com us deia, les xifres en ratifica que hi és i que hi és entre nosaltres. Per tant, tenim feina a fer perquè el futur que nosaltres volem construir, que volem llaurar, no pot de cap manera trobar-se amb aquestes pedres que afecten a la meitat de la població d'entrada o com a supòsit, i que a més l'estadística ens ratifica que això és així. Mireu, quan va sortir el tema de la manada, que la Núria, la presidenta de l'Institut Català de les Dones, comentava, alguns van voler pensar o algunes van voler pensar que això passava allà, a los Sanfermines i la cosa. La manada ja és a Manresa. La manada ja és a Manresa. I la manada també eren els abominables agressors de Canet de Mar de fa dos caps de setmana, que no només agredien, sinó que a més es permetien de gravar aquestes agressions. Per tant, penseu que aquest tema és molt greu, perquè que hi hagi gent que gravi aquestes agressions vol dir que les pengen a les xarxes i que les socialitzen, i que hi ha persones, si és que es mereixen aquest nom, que comparteixen i visualitzen aquestes agressions, aquestes violacions. El tema no és banal. Les manades, els animals salvatges, primer van a buscar les víctimes més febles i les ataquen, però si no se'ls atura, acaben atacant a tota la comunitat. Per tant, jo crec que és un nostre deure, com a persones responsables, com a persones que estem al capdavant d'institucions, de llocs de treball, d'espais comunitaris, doncs de fer aquesta lluita global contra les violències contra les dones, però també aquesta lluita potser de menys intensitat, que és les discriminacions o les agressions o els assetjaments als llocs de treball, que, com diu la notòria i la gran experta en violències masclistes, l'Alba Alfajeme, que diu que les violències en l'àmbit laboral són les germanes petites de les violències, però tanmateix són violències, les hem de combatre, i sobretot les hem de combatre pensant que el treball a dones i homes és allò que ens fa lliures, que ens fa dignes. La meva consellera Dolors Bassa sempre diu que la millor política social és el treball, però aquest treball l'hem de fer digne, l'hem de fer just i l'hem de fer lliure de qualsevol mena de discriminació. Gràcies. Moltíssimes gràcies, directora. Jo crec que ens has posat molt la realitat a davant dels ulls. Encara que la sapiguem, jo crec que està bé pensar-la, dir-la i reflexionar-la des d'un punt de vista de cada un de nosaltres, des de la nostra posició també com a treballadores i treballadors públics, i a més amb responsabilitats sobre l'aplicació, com dèiem, del dret. Doncs jo crec que és molt important també tenir tots aquests aspectes molt sobre la taula. I potser abans d'acabar aquesta part de la taula podríem obrir algun torn de paraula si és que algú té alguna pregunta. Allà, sí. Sí, bon dia. En primer lloc, felicitar a totes les ponents, m'ha semblat de gran interès. Deia la directora general en relació a la presidenta del Institut Català de la Dona en relació a la transversalitat, la directora general d'Igualtat, recollint també aquest principi que està a la llei 17/2015, després de la sentència constitucional de 2016, parlava que si hi ha un problema d'igualtat de gènere o d'assetjament en una empresa, no és un problema d'assetjament, sinó que és el problema de l'empresa. No? Almenys des de l'òptica que jo he estudiat jurídicament, s'ha parlat també de la qüestió judicial, sí que podria suggerir que, recollint aquest ànim de transversalitat, es pogués incidir en la idea d'incorporar la perspectiva de gènere en el que és l'estàndard normatiu del que ha de ser el dret a una bona administració. És a dir, la bona administració no és només, des del
punt de vista de les persones que l'hem estudiat, tots aquells elements procedimentals que incorporen el dret de defensa i les garanties del procés degut dins de l'àmbit del procediment administratiu, sinó que darrerament tant la jurisprudència com també a l'acadèmia, penso en el doctor Juli Ponce, s'està treballant en el control de la discrecionalitat, de manera que tot aquell concepte que hem estudiat, tots a les oposicions, de que les potestats discrecionals vol dir que són un seguit d'opcions, totes elles igualment justes i indiferents al legislador i en el poder judicial que ho controla, la bona administració comporta un deure superior de diligència de l'administració, de manera que ja no podrà escollir qualsevol de les opcions que li doni la gana, sinó que haurà de justificar un deure suplementari de motivació perquè ha triat aquella opció en detriment d'una altra i perquè dins d'aquest deure superior de motivació en l'àmbit de la potestat discrecional, aquí és on crec que el legislador podria incorporar la perspectiva de gènere, la igualtat de gènere, dins del concepte de bona administració. De manera que jo ara estava mirant a la 17-2015, no surt enlloc, no és una crítica, no surt enlloc el concepte de mala administració, el concepte de bona administració. A la llei 19-2013 de 19-2014 de transparència i bon govern sí que es parla de bona administració, però moltes vegades el legislador tampoc sap ben bé com concretar-ho. Doncs bé, jo penso que dins de l'àmbit del control de les potestats discrecionals de l'administració, pensem per exemple la potestat reglamentària, que és la potestat discrecional per excel·lència. En allà sí que és veritat que no és suficient amb la clàssica memòria inicial que es redactava al final per poder reglamentar una determinada situació, sinó que ara s'exigeixen molts informes, memòria econòmica, d'impacte ambiental, de perspectiva de gènere, etc. Doncs jo crec que la perspectiva de gènere no hauria de ser només un informe, sinó que hauria d'estar conceptuada com a element configurador del dret a una bona administració, del deure de bona administració per part de l'administració pública, perquè això, tant en les potestats discrecionals normatives com en els actes administratius, és el que permetria en els tribunals de justícia poder controlar l'administració incidint en la perspectiva de gènere, però posant a l'incís en que qualsevol vulneració de la igualtat de gènere no és només aquesta vulneració del dret fonamental, perquè en moltes ocasions podria ser que no s'estés exactament vulnerant el dret fonamental en concret, però sí que seria en tot cas una vulneració del dret a una bona administració. És a dir, incidir en la idea que deien les ponents de dir, bueno, quan hi ha un problema de perspectiva de gènere a l'empresa, no és aquest problema concret, sinó que és un problema de l'empresa. Quan l'administració hi ha una qüestió, una problemàtica, la perspectiva de gènere no és una qüestió de perspectiva de gènere, és una qüestió de mala administració. Jo penso que aquí sí que en el futur es podria donar més contingut, si això és possible, en aquestes definicions legals, de manera que després qualsevol òrgan administratiu, quan hagi de prendre una decisió, per exemple, un concurs de provisió de llocs de treball, doncs per què no valorar expressament dins de tots els candidats també la perspectiva de gènere? En definitiva, donar instruments jurídics que no només ens obliguin a nosaltres com a administració, sinó que permetin als tribunals de justícia poder elaborar una jurisprudència on s'incorpori aquesta realitat ja des de forma transversal i que tothom tingui clar que qualsevol vulneració de la perspectiva de gènere és una vulneració de la bona administració, és mala administració en definitiva. Gràcies.
Si puc fer un petit comentari, bueno, comparteixo totalment el que ens dius. De fet, segurament doncs, la magistrada Comas ja després doncs, abundarà també amb les iniciatives també legislatives per incorporar la perspectiva de gènere a l'administració jurídica, vull dir, a tots els tribunals i administracions judicials. Però pel que fa a l'administració de la Generalitat, jo crec que els informes d'impacte de gènere són una bona eina per tots i cada un de vosaltres. De fet, no us sabria dir el tant per cent específic de sol·licituds d'informes d'impacte de gènere que entren a l'Institut Català de les Dones i quines no entren. Vull dir, per tant, jo crec que vosaltres utilitzeu els informes d'impacte de gènere dintre del vostre dia a dia i incorporeu també aquesta perspectiva de gènere després en l'aplicació també de la normativa de l'administració de la Generalitat, bueno, seria fantàstic. De fet, nosaltres disposades a ajudar-vos amb el que necessiteu. I bueno, ja, si incorporéssim la perspectiva de gènere a l'hora de cobrir un trasllat de personal, jo ja faria quasi bé una celebració conjunta. Per tant, doncs, molt bona idea. De fet, també doncs, això, ajudar-vos i informar-vos de l'obligació també de passar per un preceptiu informe d'impacte de gènere, que també doncs, apunto que podria dotar-se també d'obligatorietat, és a dir, que aquest informe no només fos preceptiu, sinó que fos doncs, totalment obligatori. No sé si la... Sí. Molt bé, jo he de dir que a mi també em sembla bé la idea d'incorporar el bon govern, la idea de bon govern i amb tots els seus vessants. Jo no sé si llavors hauríem de mirar, evidentment, en cada un dels procediments realment. No sé fins a quin punt, clar, evidentment hi ha un joc de drets en cada un dels procediments que juga l'administració i per tant aquí després estudiarem, sembla que la Maria del Mar Pérez ens farà una mica quin és el joc que hem de caure per no, diguéssim, per caure en un bon funcionament de les discriminacions positives i en la no discriminació. Però en tot cas la incorporació de la mirada de gènere, de la transversalitat de la igualtat de gènere com a bon govern em sembla bona idea. Moltes gràcies. Algú més? Alguna altra pregunta? Doncs si voleu passem un moment a prendre un cafè i reprenem la sessió a les 11:15. Moltes gràcies.